En el cas de Mallorca, el desànim s'ha estès arreu de les agrupacions hoteleres en què el turisme britànic és majoritari. Segons l'agrupació hotelera de Pollença, la decisió del Regne Unit ha fet que alguns hotelers deixin per més endavant la contractació d'alguns treballadors afectats per l'ERTO. L'associació hotelera d'Alcúdia i Can Picafort, tot i que el turisme britànic només representa un 20%, passa pena perquè Alemanya obligui els viatgers procedents d'Espanya també a fer quarantena. A Magaluf, avui de matí, molt de turistes britànics ja coneixien la notícia. Hauré de fer quarantena quan torni a casa nostra. A mi no m'afecta perquè faig feina a una escola i ara tenim vacances, però al meu home sí que li afecta perquè s'haurà d'agafar unes setmanes lliures i no les cobrarà. No crec que la gent vengui, perquè si han d'estar dues setmanes sense poder fer feina, no vendran. Si els turistes es queixen que no podran fer feina en tornar al Regne Unit, els treballadors de les zones turístiques veuen que la temporada encara serà més curta que no es pensaven. La impresión es que, sobre todo, que no lo sabían una vez estaban aquí. Y luego cuando lleguen, pues la van a respetar, pero les afecta mucho el estar aquí una semana sin trabajar y luego volver y estar otras dos sin trabajar. Ya se verá cómo irá, pero leyendo los periódicos y sabiendo que bajan las reservas en los hoteles y todo, no tiene buena pinta.